Avui els cants del Llibre Vermell, un gran accent de les terres de Lleida, que han vingut amb molta il·lusió a oferir a la Mare de Déu i a compartir amb els altres pelegrins la tradicional vetlla de Santa Maria. El Llibre Vermell de Montserrat guarda entre les seves pàgines la memòria de la institució de la Cofradia de la Mare de Déu, que fou el 23 de juliol de 2023 amb aquestes paraules. Ramon, per gràcia de Déu, abat de Ripoll i Berenguer, prior de Santa Maria de Montserrat, amb qui inicien i funden el monestir la confraria de Nostra Senyora de Montserrat. Els primers confrares van ser l'aleshores arquebisbe de Tarragona, Espàrrec de la Barca, i la reina Elionor d'Aragó. La confraria de la Mare de Déu de Montserrat és fruit, doncs, de la voluntat d'acollida dels monjos que custodiem la seva sagrada imatge i de l'agraïment dels pelegrins que, havent experimentat en la seva estada a Montserrat el do guaridor de la fe comunitària, de la celebració comunitària de la fe i el goig de la protecció de la Verge, volen fer conèixer i estimar aquesta devoció en els seus llocs d'origen, per continuar d'una manera viva amb les seves oracions en aquells indrets constituïts en delegacions de la confraria, la realitat espiritual viscuda en el santuari. I volen encara ajudar altres pelegrins a fer també l'experiència del pelegrinatge a la Santa Muntanya. Contemplem amb goig el gran do de Déu, que és el seu fill Jesús, nascut d'una dona, fill de Déu i home com nosaltres. La seva humanitat ens mou a apropar-nos a ell, amb la confiança de ser perdonats i refets en la seva gràcia. Representen la mirada de l'Església que s'uneix a ella, que és qui va viure plenament el que tots nosaltres estem cridats a viure en la nostra concreta història de salvació. Alleluia.
que canta la glòria que el Senyor li ha donat i prega la seva intercessió piadosa.
Ó Déu misericordiós i Pare ple de tendresa, que heu volgut agermanar en aquesta casa d'oració sota l'esguard de Santa Maria de tots els catalans, mireu els vostres fills que amb tanta joia celebren el seu patronatge. És una gran lletania de pregàries i súpliques a Maria, com a mare, i a Jesucrist com a fill. És una antífona que canta la Santa Imatge montserratina amb tot el seu significat religiós. No només lloa la mare, sinó que enalteix també el fill que porta a la seva falda. Ell és el Redentor i ella participa d'aquesta gràcia. Amb ella el preguem a ell. És amb els ulls amorosos d'ella que el contemplem amb rostre d'infant gran, com l'home nou de joventut creixent, que ens precedeix en el pelegrinatge en aquest pont vers la casa del Pare.
Senyor, vos que per la virginitat fecunda de la Verge Maria heu donat un Salvador al llinatge humà, feu que per la seva... El cant Stella Splendens és tot ell una proclama dels molts i variats grups de pelegrins que pugen a venerar Santa Maria, a cercar el seu favor o a donar-li gràcies. Canta l'alegria que tots experimentem quan retornem al santuari i retrobem el caliu entranyable de saber-nos a casa. Viva Unicef!
Senyor Déu nostre, que heu fet de Montserrat per la presència de Santa Maria un lloc de pelegrinatge, una casa d'oració, una llar de consol i d'esperança. Concediu a tots els qui passen sota el seu esguard amorós d'experimentar veritablement en qualsevol circumstància de la vida la força de la confiança i de la pau de l'esperit. Per Crist, Senyor nostre. Popolorum Regina, que és el que han cantat, canta la imatge de la Mare de Déu com a estela matutina, l'estela de l'alba, que és justament el lema d'enguany del santuari, estel dels pelegrins. Aquell estel que és de matinada, que és la fe de Maria, que és abans que surti el sol, l'estel del matí, encara que és fosc, es diu que el dia ve. I aquest estel, jo diria, el portem tots dins el cor, i cal vetllar perquè quan és de nit vetllem que aquest dia, i aquest sol, evidentment és el Crist, aquest dia arriba i per tant ens dona esperança per continuar endavant. Abans de l'aplaudiment, abans d'anar-se, vull saludar perquè per un no anem a quedar malament la cofradia de Santa Coloma que també ha arribat. Tots sigueu molt benvinguts a casa vostra. I un aplaudiment, jo diria,